Hi ha persones que dediquen tota la seva lluita a fer-la de forma no violenta i per la justícia i la llibertat per tothom. Enric Duran és una d'aquestes persones. Per tot això demanem la seva llibertat. Salut. Si el 2008 vas participar o vas acollir la Marxa pel Decreixement, que recorria en bicicleta la majoria de les comarques del territori català, el 9 de gener tens una cita a la plaça Sant Jaume de Barcelona a les 7 de la tarda. Si quan vas trobar el diari Crisi, a la sortida del metro de Barcelona el 17 de setembre de 2008, vas pensar que per fi algú estava parant els peus als banquers corruptes, tens una cita el proper 9 de gener a les 7 de la tarda a la plaça de Sant Jaume de Barcelona. Si durant el canvi de mil·lenni vas participar en les lluites contra la globalització neoliberal i l'abolició del deute extern, tens una cita el proper 9 de gener a les 7 de la tarda a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Si vas conèixer o vas participar del procés de les cooperatives integrals, on es va intentar organitzar un sistema en paral·lel que tingués l'economia, la salut i l'autogestió com a formes de funcionament, tens una cita el proper 9 de gener a les 7 de la tarda a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Si vas ocupar les places del 15M tractant de trobar sortides polítiques de forma horitzontal front al circ dels partits, t'esperem el dia 9 de gener a la plaça Sant Jaume de Barcelona a les 7 de la tarda. Si vas conèixer companys de lluita al llarg del camí dels somnis per canviar el món, que ara són amics que t'acompanyen tota la vida, el 9 de gener a les 7 de la tarda tens una cita a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Si vas creure que calia acabar amb aquest sistema que ha provocat un col·lapse ecològic i social, el dia 9 de gener tens una cita. A les 7 de la tarda t'esperem a plaça Sant Jaume. Acompanya'ns.